Regidor de Govern a l'oposició, perquè qui ens acompanya ara a sessió plenària és la regidora portaveu del grup municipal de Construïm a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, Esther Rodríguez, que com dèiem és amb qui completarem el programa d'avui. Què tal, com està? Gràcies. Molt bé. Per tornar. I ara un plaer, sempre. Se l'he fet curt, això, que aquest primer mandat? Doncs la seu. Veritat... Primer mandat seu. Sí, sí. La veritat és que sí, perquè al final, com dèiem, doncs nosaltres començàvem una formació política nova, jo també m'estrenava en aquest àmbit, i ha anat molt ràpid, ha anat molt ràpid, han estat, doncs això, pràcticament 4 anys que s'acaben ara, i amb moltes idees, amb moltes coses, amb molta feina, però també amb molts aprenentatges, que això és l'important, i creiem també que des de l'oposició amb una molt bona feina, però sí, s'ha fet curtet, de fet repetirem, perquè s'ha fet curtet, vull dir que bé, bé. Doncs, clar, vostè és la cap de l'oposició, en aquesta entrevista, doncs, com sempre, tocarem temes d'actualitat, però també volem que sigui també una mica ja com de, no de comiat, sinó de balanç de mandat, no? Una mica que ja s'acaba. Jo no sé si vostè ha tingut la sensació de que aquest govern a Sant Pere de Ribes ha anat de menys a més, tant pel que fa feina com també per la sintonia amb Construïm. És una pregunta, no és fàcil, i t'explico per què, perquè també ha estat un mandat inusual, en el sentit que ens hem trobat pràcticament amb 2 anys de gestió d'una pandèmia, que ha canviat no només les prioritats de govern i de la resta de l'oposició, sinó també que ha canviat els equilibris, la manera de gestionar, la manera de repartir els recursos, amb la qual no és un mandat amb una visió complerta com hagués estat un mandat habitual. És a dir, que això ha condicionat molt la mirada que posàvem en tots els projectes, ha condicionat molt també com plantejàvem les coses i els projectes que teníem tant al nostre programa, i entenc que el govern li ha passat el mateix, però sí pensem també que ens ha obert, si més no a l'oposició, unes noves oportunitats per reflexionar de com gestionar les crisis i sobretot per reflexionar de quins models hauríem de partir per tenir una estabilitat social, econòmica, política, i no només establir models assistencials i que solucionin l'emergència, no? Aleshores, clar, ha estat un mandat complex que he de dir que realment l'entesa més o menys sempre hi és, el diàleg sempre hi és, hem estat parlant i hem estat ajudant, proposant i construint molts projectes de la mà i molts projectes amb els que evidentment discrepàvem molt, però que també hem intentat buscar els seus espais de debat. No sé si ha anat de menys a més, tampoc crec que ara estigui en un punt àlgid del govern, en el sentit que per mi ha estat un govern continuista i ha estat un govern que ha estat més un gestor que un impulsor. I amb aquesta mirada d'aquest parèntesi, no, dels anys de la pandèmia, però sí que és cert que el que hem vist és una línia molt continuista, una línia trencada també per la Covid, que hauria d'haver generat noves oportunitats per fer canvis de models i per afegir visions noves des de la proximitat, des de les xarxes de comunitat, des dels temes socials, polítics i econòmics. Això no ha passat, no s'han aprofundit en aquests canvis de models, i després han sigut això, les polítiques continuistes, les polítiques gestores, i no hem vist un impuls ni a cap canvi de model ni a cap gestió en concret. Aleshores, sí que veiem aquesta línia més continuista, més gestora, que no pas impulsora i capdavantera en els projectes. Anava a preguntar si havia vist cap punt d'inflexió, perquè en aquest mandat sí que s'han vist completats alguns projectes, crec que vostès també ho comentaven en el ple de l'estat del municipi, no? Efectivament, s'han concretat nous equipaments, sobretot en matèria doncs, cultural, o ara amb el tema dels pisos d'habitatge. No? No hi veu un punt d'inflexió pel que fa a les polítiques? Al final, disculpa, el tema cultural és una demanda històrica. És una demanda històrica. Tenint els recursos econòmics, tenint la majoria absoluta i tenint un recorregut d'anys, excepte un parèntesi d'un any i mig, tenint un recorregut d'anys al capdavant del govern de Sant Pere de Ribes, faltaria més que no es completessin les equipacions culturals. I era una necessitat i era un clam com el xaloc, que ha trigat massa. Són projectes que s'han culminat, que ens felicitem, que són necessaris per la vitalització del municipi, per l'oportunitat d'igualtats, per al creixement i la referencialitat de molts temes, però és que, clar, no hi ha excusa
per no executar-los. No hi ha excusa per no executar-los. Clar que es fan coses. Es disposa dels recursos econòmics per fer-les, es disposa d'una majoria absoluta per gestionar-les. És responsabilitat fer-les. Ara, on te discrepem és en el com es fan. I aquí també és on està centrada la nostra mirada. Coses s'han de fer. És prioritari que es facin i és responsabilitat de govern fer-les. I a més no hi ha excusa, tenim tota la disposició econòmica, la majoria per fer-les, amb la qual cosa el model de com es fan és on a nosaltres ens generen les discrepàncies. Uh-huh. Vull dir, que veiem un punt d'inflexió perquè es facin coses, no? Coses s'han de fer sempre. Uh-huh. És obligació i responsabilitat dels governs tirar els projectes endavant. El com es fan és la manera i on està el punt de debat a nosaltres i on estan les discrepàncies, en algun cas més diluïdes i en altres uh-huh. casos més extremes. Quan diu com ho faria? En el com es fan podem posar, no sé, els exemples que vulguem, no? Però hi ha els grans projectes que s'han presentat d'aquest govern, com per exemple Can Jove, o com per exemple l'autòdrom, és el com ho faríem en el que canvia, no? És a dir, hem d'anar a un model més sostenible, hem d'anar a un model amb una economia més de proximitat, més lligada al territori. Una de les proclames d'aquest govern ha estat, per exemple, totes les inversions que s'han fet amb el tema de sostenibilitat, de crisi energètica, d'emergència climàtica, que en molts casos ens han situat capdavanters al municipi en polítiques de sostenibilitat, però la incoherència, la gran incoherència, és que estem fent una inversió enorme en polítiques necessàries de sostenibilitat, però d'altra banda, responem a un xec en blanc dels inversors per fer macroprojectes que directament atenten contra aquesta sostenibilitat, que no fomenten economies de proximitat, que no fomenten llocs de treball estable, amb la qual cosa hi ha moltes incongruències en el com es fan les coses. Cal una equipació i calen equipaments i cal referenciar la cultura? Cal. Com ho fem? Obrim instal·lacions? Sí, però també dinamitzant-les i buscant dinamitzadors i buscant crear les sinergies i sobretot amb aquesta mirada transversal que ens ofereixi eixos de dinamització entre totes les àrees, no només la cultural, perquè al final la cultural respon també a l'educacional, respon al comerç de proximitat, respon al turisme, respon a molts eixos també i és l'engranatge de tots aquests eixos que han de convertir, no, la cultura en referència i que l'ha de convertir d'una manera encaixada amb tota la resta d'àmbits. No? I aquí està el com del model de municipi que volem. No? Es fan coses, sí, es fan coses. És l'obligació. Ja ho tenen, això, els catalans. Exactament. Ara que estem amb el com, vostès en aquest darrer tram de mandat va donar la sensació que també posa molt la mirada, diguéssim, sobre els serveis socials. No? De fet, abans crec que n'ha fet algun apunt. No? Diu, s'ha de replantejar, no sé si tant els recursos com sobretot la mirada o el plantejament. Nosaltres pensem que, evidentment, si s'ha de replantejar la mirada, haurem de replantejar els recursos, la manera de gestionar aquests recursos. Però sí que és veritat que un dels punts claus també del nostre programa és la municipalització dels serveis, la gestió, no?, des del propi Ajuntament per tenir un seguiment i un control exhaustiu d'aquests recursos, per tenir un control i un seguiment també de com s'està fent les coses i sobretot el canvi de mirada. Torno a insistir que el període de la Covid ens ha sesgat molt aquesta mirada i hem hagut de socórrer a l'emergència de serveis socials, però és veritat que ens han donat una foto de serveis socials desbordada, on no només hi havia com la demanda habitual de serveis socials, sinó que existia una demanda puntual per molta gent que es quedava en una situació de vulnerabilitat, per empreses que tanquen, comerços que tanquen, amb la qual cosa ha ampliat la demanda de serveis socials d'una manera exagerada. Què ens porta això? Què ens porta això? A fer una reflexió. Evidentment, a cobrir aquesta emergència amb totes les ajudes i amb totes les polítiques que canvi, però també a posar-hi una altra mirada. És a dir, no podem cronificar els serveis socials i, sobretot, hem de deixar de fer polítiques assistencials que ajudin a resoldre l'avui. Hem de fer i crear les autonomies necessàries, les polítiques necessàries d'emancipació, per cobrir un recorregut a llarg termini, perquè això deixi de ser un problema i perquè l'assistencialitat i l'emergència sigui el mínim a cobrir, no sigui la política constant per cobrir els serveis socials. I això passa per una mirada molt àmplia. Primera, doncs, canviar aquesta visió d'assistencialitat, fer polítiques d'emancipació més concurrents i després també doncs, aquesta gestió de municipalització per tenir el control i el seguiment de tots els recursos que s'apliquen i com s'apliquen. Quan vostè planteja tot això, imagino que ho planteja amb el govern,
no sé fins a quin punt també ho planteja amb els altres grups de l'oposició, i li pregunto una mica també per a l'hora de fer balanç d'aquest mandat, si vostès creuen que han aconseguit posar com a mínim aquest plantejament sobre la taula, no? Posar-lo allò a l'ordre del dia, per entendre'ns. Els hem posat i hem tingut realment, com a caps de l'oposició, hem tingut entesa, tant en Fem Poble com amb els exregidors d'Esquerra. En aquest sentit, ens hem trobat amb la municipalització, ens hem trobat amb tot el tema de recollida selectiva, ens hem trobat amb la política d'habitatges, ens hem trobat amb les polítiques culturals, amb l'emancipació juvenil, ens hem trobat i hem fet front comú en molts casos, inclús hem presentat mocions conjuntes, és a dir, que el balanç liderant aquesta oposició és positiu. Creiem que hem estat realment una força que ha fet un treball d'oposició clar i desmarcat, i en aquest aspecte és molt positiva la nostra feina, i també en el camp de les enteses, tant en Fem Poble com amb els regidors no adscrits. És veritat que amb Ciutadans, per exemple, s'ha trobat més amb el govern que amb nosaltres, també entra dins de la normalitat ideològica, tot i que hem arribat a presentar alguna moció conjunta, o ens hem acabat adherint alguna moció que presentava també Ciutadans, potser més amb una altra mirada que es podia semblar més a la nostra en altres àmbits. No? La valoració amb l'oposició és positiva, i tenint en compte que l'hem sabut liderar i que hem marcat la diferència, molts cops hem insistit per generar debats potents, sobretot basats també en el tema de participació, que per nosaltres, i després de 4 anys de mandat, veiem que és una clara feblesa d'aquest govern, i ha estat una clara feblesa d'aquest govern, i com a exemples, pressupostos participatius i altres mecanismes de participació. Però el balanç és positiu com a oposició, ens hem entès amb molts grups, hem traslladat al govern molt cop les demandes de manera conjunta, però al final arribem al mateix punt, és a dir, és un canvi de mirada i és un canvi de model. Qui governa no el vol implementar, és la seva manera de governar, i al final doncs, també té la majoria de vots per exercir-la com ell considera, no? Però sí que hem fet front comú en molts casos i hem traslladat doncs, tots aquests neguits i totes aquestes mirades que creiem que són necessàries canviar-les. Parlem també de qüestions més vinculades a l'actualitat. Comencem pel pla de reactivació, que s'ha de, com a mínim, arribar al ple ben aviat. Moltes vegades m'ha explicat allò, no? Que primer es negocia amb els pressupostos, però després es torna a negociar amb el pla de reactivació. No sé en quin punt es troben i si creu que aquesta vegada es recullen o no les propostes de construir. El pla de reactivació és, com deies bé, no? És la foto, el complement perfecte entre el que són les grans finances de l'Ajuntament, no? Que són les ordenances, el pressupost ordinari i l'anomenat pla de reactivació. Nosaltres el que venim reclamant des de fa molt de temps és donar també un gir aquest pla de reactivació, perquè bàsicament s'ha convertit en un pla d'inversions que complementa el pressupost ordinari. Però un pla de reactivació, si fos un pla de reactivació, el que hauria és de reactivar polítiques, de reactivar projectes i donar un impuls en molts àmbits. I això no passa, perquè al final és un complement del pressupost ordinari. No està plantejat com tenim una dotació extra pressupostària per poder avançar en projectes, per poder acabar de consolidar canvis o dinàmiques que pensem o que des del govern es pensa que se'ls ha de donar un gir. No, acaba de ser un complement a tot allò que el pressupost ordinari no arriba. S'han de fer millores amb l'espai públic? Bueno, doncs destinem una partida de l'ordinari, perquè hi ha un capítol, però quan arribi el pla de reactivació hi destinarem una altra partida i ho complementem. I aquí és una altra vegada on tenim la discrepància en el com. Si realment fos un pla de reactivació, hauria de reactivar projectes, hauria de reactivar i impulsar dinàmiques, mancances i punts febles de les polítiques del nostre municipi i de les necessitats del nostre municipi. I a dia d'avui funciona com un simple complement pressupostari de tot allò que no hi entra al pressupost ordinari. I no es contempla, a més, tampoc com una addenda part per poder gestionar, sinó que quan es planifica el pressupost ja s'està pensant i ja s'està excusant de, bueno, hem de fer millores a certs llocs de l'espai públic, aquí començarem una mica, però ja deixarem això altre per pla de reactivació. No estem reactivant, estem complementant realment un pressupost ordinari. Aleshores, o tenim la necessitat d'augmentar una dotació de pressupost ordinari o tenim la necessitat de canviar un pla de reactivació, un mal anomenat pla de reactivació, perquè no reactiva, simplement complementa. No? I aleshores, doncs, aquí tenim aquest tema nosaltres del com amb el pla de reactivació, afegint-hi enguany una variable, que és que tenim la foto de 4 anys de mandat de pla de reactivació. Un pla de reactivació que va començar amb una dotació pressupostària,
de pràcticament la mateixa que el pressupost, d'uns 25 milions, i que a dia d'avui ens quedem, o sigui, hi ha una inversió de 3 milions que es farà en aquest pla de reactivació, 3 milions i escaig, i aquest ajuntament que va començar amb un romanent de 25 milions tancarà mandat amb un romanent de poc més d'un milió. I això també creiem que em fa falta explicacions, estat d'execució de les coses, estat d'execució dels projectes, perquè són molts milions que s'han invertit. Durant tot aquest mandat existeix 125 milions aproximadament en aquests 4 anys, una mica més, de projectes, inversions. Vostè em deia, s'han fet coses. Clar, 125 milions són molts per fer coses. Com s'han invertit bé o els hi falta la informació? L'hem sol·licitada. Dins d'aquestes converses que estem tenint pel pla de reactivació, hem sol·licitat tota aquesta informació de l'estat d'execució d'aquests 4 anys, demandat amb el pla de reactivació, i la foto genèrica també de l'estat d'execució d'aquests... En el fons són més de 125 milions perquè el pressupost inicial ha anat variant i el darrer que vam aprovar pràcticament estava als 31, si no erro ara de memòria. Aleshores, bueno, han estat 4 anys de mandat per reactivar moltes coses i el que ha acabat sent és un complement a un pressupost ordinari, amb la qual o canviem el model d'aquest pla de reactivació i es treballa més per projectes, per models i per necessitats del municipi o simplement fent com una addenda pressupostària a una partida ordinària. I tornem a petar amb el com, que és el que li diem, que és la gran diferència al final, no? O les grans discrepàncies entre el govern i nosaltres, no? El com es gestionen les coses, perquè no han arribat mai a fer aquestes passes necessàries pels canvis de model que ja són urgents. Hi ha un altre debat que també ha anat en augment, que és el futur del mercat de la Sínia a les Roquetes. Aquí també fa falta un altre model, un canvi de model. Aquí, bàsicament, s'arriba tard i s'arriba malament. És el que ha passat. I tornem a l'inici, no? Quan nosaltres parlem de fomentar un altre tipus d'iniciatives, de fomentar un altre tipus d'economies més pròximes, aquest model està basat en que una gran superfície es situa a sota un mercat i després es dinamitza un mercat. Quan ens trobem en aquestes situacions dels grans inversors, quan decideixen els grans inversors dia 10, el teu projecte, evidentment, el teu projecte erra i el teu projecte fracassa. És a dir, hem basat un mercat i unes polítiques de proximitat que hauria de tenir un mercat i del dia a dia, i de gent, i de confluència, i de dinamització de municipi, i de punt de trobada, i de creació de comunitat, l'hem basat, de nou, en una macroeconomia. I en un mercat que és errant i que respon precisament a interessos econòmics dels grans inversors, quan aquests grans inversors decideixen canviar la seva inversió o canviar de territori la seva inversió, l'estructura que tu tenies basada en aquest model falla. I és el que ha passat bàsicament en el mercat de la Sínia. El mercat ja està construït, diguéssim. Cal dinamitzar i cal aportar. Hem tingut diverses reunions també per aquest tema, on nosaltres hem aportat les nostres idees. No se'ns ha fet devolució d'aquestes idees. Justament avui hem vist publicat que s'activen uns bonus d'ajut al mercat, que era una de les idees que estaven entre tots els grups polítics també sobre la taula, però no s'ha fet pràcticament retorn d'això i s'ha anunciat aquest nou impuls, en els quals se'ns va convocar tots els grups municipals per buscar solucions i ja ens hem trobat simplement el programa publicat, el que farien i el que no farien sense fer aquesta devolució. Partíem de la base que sí, cal reenfocar com es redissenya el mercat de la Sínia, quines noves polítiques hem d'aplicar-hi, no només per dinamitzar-ho, sinó per donar-ho de contingut, per acostar el petit comerç, per acostar tot allò que ens vincula a la terra, als grans productors vinícoles que tenim aquí, per acostar parades de fruita que tenim de quilòmetre zero, de proximitat, per acostar i dinamitzar un espai que també sigui un punt de confluència, que també s'hi puguin acostar per parlar, per fer activitats, per fer també que la formació, per exemple, dins del mercat hi ha parades d'estètica, nosaltres tenim línies de formació en estètica, fem activitats, confluïm aquí totes les sinergies i generem vida i generem comerç de proximitat al voltant de tot això. I torna a passar per polítiques comercials de nou, per pacificar eixos, per dinamitzar, per fer polítiques més obertes, perquè el comerç sigui el protagonista i perquè el comerç de proximitat sigui el model en el que ens basem i no els models de grans inversors que al final respondran a interessos econòmics de mercat concrets
que no tenen a veure amb les economies de proximitat. Que una pregunta sobre això i ja cau, però aleshores això vol dir que des de Construïm aquestes idees que vostè diu que ha portat el govern, en aquest dibuix no hi hauria un altre operador com el que hi havia ara, Mercadona? Nosaltres no hem aportat aquesta idea. Nosaltres preferirien que no hi hagués, o sigui, optarien o aposten per un mercat que no hi hagi un gran operador? No, nosaltres apostem per un mercat on el centre sigui aquest mercat, el funcionament d'aquest mercat i la dinamització d'aquest mercat. I hi ha molts models de mercats que funcionen en aquest aspecte fent activitats dintre, fent activitats fins i tot paradetes on també es pugui, no?, menjar, esmorzar. Apostem per un mercat que es fomenti i es sustenti des d'aquesta economia de proximitat. Tot el que envolta aquest mercat ha d'ajudar, ha de sumar, ha de dinamitzar, però no es pot basar en una altra economia o en un gran operador que sustenti el mercat. El mercat ha de tenir vida per ell mateix i se li ha de dotar dels mecanismes i dels impulsos necessaris perquè tingui vida per ell mateix, no perquè la seva vida i el seu funcionament depengui d'un gran operador, com ha passat durant aquests 4 anys. Perdó, durant aquests anys que el mercat està obert, els 4 anys de mandat eren nostres. Encara en matèria econòmica, una darrera pregunta també. Creu que li falta encara més diversificació a l'activitat econòmica del municipi? Perquè parlem de l'autòdrom i de Mercadona, però també hi ha petit comerç, no? Altres sectors. Creu que s'ha perdut diversificació, diguéssim? Bueno, jo crec que la foto en aquests moments és bastant preocupant. En el cas del nucli de Ribes, per exemple, doncs hi ha hagut tot un seguit de comerç que ha tancat. Sigui per problemes derivats de la pandèmia, sigui per problemes d'ajuda, sigui per problemes de que no funciona, per problemes de jubilació, no hi ha continuïtat d'aquest comerç. Tancant la persiana comerços històrics al nostre municipi. I això és perquè no se'ls està atenent, perquè tornem a les polítiques d'assistencialitat. Es dona un bo ajuda per tirar endavant. Es dona un bo ajuda per... Però al final és un problema d'estructura, és un problema sistèmic. Com podem ajudar el petit comerç? No només amb ajudes, que possiblement siguin necessàries, però aquestes ajudes no han de ser des de l'assistencialitat i des de l'emergència puntual. Aquestes ajudes han de venir derivades i envoltades de tots els reforços de les altres àrees. Has de dinamitzar turisme per generar turisme i que aquest turisme vingui, passegi i consumeixi dins dels nostres establiments. I perquè això passi i passi de forma agradable, has de pacificar els nuclis antics i has de fer de la mobilitat un eix còmode i fàcil i facilitar els accessos i que la gent passegi amb nuclis pacificats. I totes aquestes polítiques que van al voltant del que és el funcionament comercial, que no és estrictament funcionament comercial, però sí que ajuda a que tiri endavant d'una altra manera. I en tant, les ajudes han de venir per totes aquestes altres potes que ajudin. Quan tu fas una activitat cultural, has de fer que aquesta activitat cultural acabi passejant-se pel poble, consumint al poble, comprant productes de proximitat, passejant per les nostres botigues, per la nostra restauració, veient el nostre patrimoni. No pots dir només una visita guiada al castell, no. Has de facilitar un pack que la visita guiada puguis anar a un restaurant, puguis passejar-te pels comerços, puguis anar a comprar productes típics de la zona. I aquestes són les altres potes que sostenen el comerç local. I és el que no s'està impulsant. I són les grans mancances. I tenim un tema preocupant amb el petit comerç, que com no ens hi posem, la situació acabarà sent dramàtica. Perquè no podem basar l'economia en models que estiguin lluny d'aquest, ni en grans inversors, ni podem fer que les àrees no estiguin connectades per dinamitzar el comerç i la resta d'àrees. Esther Rodríguez, ens queden 2 minutets només d'entrevista. Clar, el balanç podria ser molt més llarg d'aquest mandat, però s'acosten les eleccions municipals, el que dèiem, ja hi ha una candidatura de Construïm i vostè la tornarà a encapçalar. No sé com afronta aquestes eleccions i sobretot una pregunta que potser es fa molta gent, no? Que potser aquesta vegada és una candidatura que s'acosta molt al que era Unitat Municipal, no? Bueno, el que era o el que és, no? Sobretot perquè tampoc no hi haurà Junts dins de Construïm aquesta vegada. Vaig per parts, l'afronto, evidentment, doncs, amb molta força, a més amb el bagatge, no?, de tenir 4 anys al darrere, que anteriorment no es tenia, i molt agraïda també per la confiança que se'ns torna a dipositar en un procés participatiu que ha estat un èxit i en el qual vull ressaltar que s'han presentat, a més, moltes dones, cosa que també és important, aquesta implicació, no?, de les dones en terrenys amb capacitat de decisió sobre les nostres vides. I també l'afronto, l'afrontem amb una llista renovada, amb una llista transversal, en el si d'un projecte, amb ganes de tirar un projecte endavant i amb ganes de tirar
un model consolidat del que volem pel nostre municipi, i amb moltes confluències i amb molts activismes des de diferents àmbits socials, sanitaris, culturals, amb la qual dono amb il·lusió renovada en aquest aspecte i amb moltes ganes de tirar endavant aquesta campanya i el proper mandat, acompanyada de totes aquestes persones que estan a la llista i que evidentment suma la nostra visió. No? Si s'acosta més o no s'acosta més a Unitat Municipal Nou CUP, doncs construïm, sempre hem defensat que nosaltres, més enllà de respondre a unes sigles en concret, responem a un paraigües ideològic, responem a un paraigües ideològic que sempre hem pensat que és transversal, que agrupa moltes línies d'acció, que agrupa moltes lluites compartides i que precisament està per sobre d'això, de qualsevol sigla, de qualsevol interès partidista o de qualsevol interès per desenvolupar carreres personals. Vull dir, construïm és un àmbit de confluència política, ideològica i social, de militància en les lluites compartides, que sota un model i una mirada d'això, d'un municipi feminista, igualitari, socialment just i també amb la mirada republicana, volem tirar endavant tot un seguit de canvis per tenir, finalment, com dèiem, el debat sobre l'estat del municipi, que hi vam insistir molt, per tenir el municipi que mereixem. Uh-huh. I això és el que busquem sota aquesta mirada. Per tant, doncs, continua havent-hi confluència i transversalitat en aquesta candidatura. Esther Rodríguez, vull deixar aquí. Moltes gràcies per haver vingut en aquesta darrera entrevista d'aquest mandat. Sí, sí. Segur que ens retrobem per això el proper, si segur, vostè, si vostè vol. Que sí, segur que sí. Gràcies a vosaltres. Gràcies i molta sort. Gràcies. Doncs això, ho deixem aquí. Nosaltres tornem a sessió plenària, més entrevistes dimecres de la setmana que ve. Per tant, doncs, passin molt bona setmana. Gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.